Registrar-se a Mendeley és molt fàcil. Ho podeu fer lliurement a través de l'enllaç www.mendeley.com o a través de la versió institucional que trobareu a la pàgina web de Biblioteca. biblioteca.blanquerna.edu. Com citar? Mendeley, crear un compte. Amb aquest link accedireu a la versió MIE, Mendeley Institutional Edition, on hi tindreu més capacitat d'emmagatzematge. Per tal que Mendeley us identifiqui com a membres de Blanquerna, us heu d'autentificar amb el vostre correu electrònic i la vostra contrasenya d'escala. Aquesta identificació és automàtica si us connecteu des d'un ordinador de la vostra facultat. Un cop identificats, accedirem a la plana de Mendeley, on crearem el nostre compte amb el correu de la universitat i la contrasenya que vulgueu. A continuació, rebreu un correu automàtic de verificació a la vostra bústia i ja podreu completar la resta de dades relatives als vostres estudis i àmbits científics d'interès.